La ciutat. L'espai físic que tots compartim i on construïm les nostres vides. Tots en formem part i entre tots l'hem de repensar, treballar i millorar. Però hi ha un grup de ciutadans que massa sovint no té veu en aquesta obra col·lectiva. El dels infants i adolescents. Com a ciutadans de ple dret, els nois i noies també han de participar de l'exercici polític. Una de les maneres més efectives de promoure la seva col·laboració són els consells d'infants i adolescents. Però què és un consell d'infants i adolescents? És un òrgan de participació ciutadana que treballa per la millora i la transformació del seu municipi. Ha d'estar format per noies i nois d'entre 8 i 17 anys, ser equitatiu pel que fa a gènere i ha de representar totes les realitats del municipi. Els membres del Consell seran escollits per la resta d'infants i adolescents amb un sistema que ha de ser transparent i democràtic, per voluntat pròpia, han de ser aquells que realment desitgin formar-ne part, i amb igualtat d'oportunitats per tots els candidats. Aquestes votacions es realitzaran cada cop que es renovin els representants del Consell. Un cop escollides les conselleres i els consellers, ells mateixos triaran quina serà la forma i el contingut de l'òrgan polític, sempre lliurement i sense cap influència dels adults, que no poden ni manipular, ni dirigir, ni utilitzar el Consell. Mitjançant encàrrecs polítics o prenent la iniciativa i generant propostes, les noies i els nois decidiran com volen millorar el seu entorn. Això sí, sempre escoltant l'opinió dels altres infants i adolescents de l'àrea municipal. Sí que hi seran presents els tècnics de l'Ajuntament per facilitar el debat, les dinàmiques del Consell i per oferir suport i orientació utilitzant eines metodològiques que els ajudin a amplificar la seva participació i passar a l'acció. Alhora, també faran la funció de pont entre el Consell i l'equip de govern municipal. Els tècnics mai participaran del debat i deixaran que siguin els consellers els que es plantegin la realitat, treguin conclusions i facin les seves aportacions. Les seves idees, el seu esforç i les seves propostes es tindran en compte i algunes es portaran a terme per part de l'Ajuntament. Seran dissenyadores del món que els envolta i responsables directes del present i el futur de la seva comunitat. Els consells es reuniran de forma periòdica, no només en època escolar, sinó durant tot l'any en un espai que els cedirà l'Ajuntament. Cada municipi ha de formar per llei el seu propi Consell d'Infants i Adolescents i de tots els consells al territori en sortiran 100 membres que formaran el Consell Nacional d'Infants i Adolescents de Catalunya, que s'encarrega de representar els nens i nenes en aspectes polítics nacionals, com ara vetllar per estendre els consells per tot el territori o fonamentar que tots els nois i noies coneguin els seus drets. Els consells fan possible que els infants prenguin part activa dels temes que els afecten i els preocupen, aportant elements de transformació amb una perspectiva fresca, dinàmica, inclusiva i igualitària. Els adults han de confiar en els infants i adolescents i necessitem que els nois i noies participin a la família, a l'escola, als centres de lleure, al municipi, a tot arreu. Doncs tenen el dret i la responsabilitat de fer-ho. Amb la implicació i la veu de totes les ciutadanes i de tots els ciutadans, construirem una ciutat i un país molt més transversals, molt més de tots i de ben segur molt millors.